descobriment, d'una gran troballa. Quan llegíem, fins i tot abans de saber-ne el nom de l'autor, ens vam adonar que estàvem davant d'un narrador nat, al Gerard li agrada que li digui storyteller, ja ens dirà per què, d'un narrador nat, a més, amb una gran potència, amb un gran do poètic. No debades estem davant del creador d'algunes de les cançons icòniques de les últimes dècades. Doncs, també té aquesta qualitat la seva prosa. I per altra banda, amb un relat que està ple de referències literàries i artístiques. No són referències, diguem-ne, ornamentals, no? que estiguin per fer bonic, sinó que tenen a veure amb la peripècia d'alguns dels personatges i sobretot dels protagonistes. És una vida a través de l'art i dels llibres. I finalment, aquest llibre conté una visió molt potent de la vida i del món. Tot això no és poca cosa, no es troba sovint, no es troba cada dia en un llibre. Per aquest motiu, doncs, el jurat del Premi Ramon Llull va viure moments, ho confesso, d'eufòria quan comentàvem el llibre, d'apassionament, i tenim el goig de comunicar a tots els lectors que a partir d'avui es poden atensar a la lectura de L'home que va viure dues vegades, que estem davant d'una novel·la extraordinària, d'un descobriment. Avui, per celebrar-ho, agraïm a la llibreria Ona que aculli una vegada més aquesta presentació, aquesta és casa nostra també. Tenim participants d'excepció, a més del Gerard, enhorabona pel premi. El Gerard conversarà amb la Gemma Ventura, periodista, i aniran parlant i ens aniran explicant la novel·la. I també tenim una intèrpret, una lectora excepcional, que és la Sílvia Bel, i de fet començarem invitant-vos a entrar al llibre a través d'un primer tast, d'una primera lectura d'aquesta novel·la. Benvinguts, enhorabona Gerard, i comencem a passar-nos-ho bé. Gràcies. Gràcies per convidar-m'hi. Funciona, oi, això? Sí. Sí. Jo he vingut aquí a fer una mica, a posar-vos el caramel a la boca. Perquè és a través dels fragments del llibre, que ha triat el Gerard, per cert, que podem fer aquest petit viatge perquè després vosaltres continueu sols a casa vostra. Jo aquest viatge el faré amb vosaltres també perquè tot just l'he començat, el llibre apassionant. A veure si us fem venir ganes de llegir-lo sencer. Pel Salvador Martí, la vida tenia com a mínim dues versions: drama i comèdia. Només era qüestió d'escollir-ne una. Sabent que el drama podia esdevenir tragèdia i que la comèdia podia quedar-se en vodevil. La vida viscuda així ho constatava. No era gaire partidari de caure en el parany de l'òpera bufa i la tragicomèdia la descartava d'entrada per l'aguda sensació de ridícul que l'havia perseguit durant tota l'adolescència. No només havia sentit ridícul pels seus actes, sobretot eren les accions dels altres les que li feien sentir aquella insuportable sensació de vergonya. Això el va influir per formar-se un caràcter distant i va ser el motiu primer del refugi en la lectura. D'altra manera, no hauria pogut resistir la inconsciència general. Un cop feta la seva elecció, el Salvador havia descobert ben d'hora que no sempre l'opció més dolorosa i feixuga assegurava l'èxit. El sacrifici no era cap aval, però per més que s'ho proposava no aconseguia prendre's res a la lleugera. El buit era el seu més temut enemic. Sentia que necessitava anar cap a alguna direcció o algun objectiu. L'èxit, potser l'èxit era com la lluna. Per més que caminem cap a ella,
Mai no arribem a tocar-la, només serà l'excusa per caminar i conèixer el que hi ha a cada pas. L'èxit, doncs, no era un objectiu en si mateix i també havia de quedar descartat dels seus plans. Si alguna cosa se sentia lligat al Salvador, era la poesia. Per ell dir poesia era com dir bellesa, però bellesa en tots i cadascuna de les coses que sentia i que percebia, en cada detall que vivia, fins i tot en allò que li produïa rebuig. Va recordar Kerouac quan deia que estem morts perquè tot ja ha passat abans. Per tant, si tot ja ha passat abans, és que tot és mort també, pensava. La poesia era la millor eina per transformar aquella merda de món, per reviure el cadàver comú. Era evident que no calia arribar enlloc. Només calia no allunyar-se gaire d'un mateix. Bé, se'm sent? Sí. Bona tarda a tothom. Per mi és un plaer i és un honor molt gran acompanyar avui el Gerard. Felicitats. Aquest llibre apareix molt la idea de mirall i hi ha un efecte ben curiós que, quan el llegiu, acaba fent de mirall d'un mateix. Hi ha un punt d'abstracte que fa que molta gent el pugui interpretar de moltes maneres, no? I aleshores jo el que faré aquesta estona de conversa amb el Gerard és al final ser un mirall davant de l'altre i intentar estirar fils que surten que neixen d'aquest llibre. I el primer que et volia dir, Gerard, és que aquest llibre mi fa l'efecte que l'has escrit des del fetge, no? I que hi ha una cosa que potser en el primer buscaves molt la versemblància i aquí ja t'ha vingut sola. És a dir, que és un llibre que té molta veritat i en té tanta que pots passar per moltes aromes diferents, no? Pots sentir la por, pots sentir el deliri, pots sentir la sensualitat, no? Com ho has viscut? Com has viscut aquest fer de miner de tu mateix i entrar a dins teu? Vaig esperar molts anys per fer la primera novel·la. Però, com comentava l'altre dia, jo tenia clar, jo que jo volia ser quan jo m'havia fet, en 10 anys ja, volia ser escriptor. Sí, i com que Girona no és una ciutat molt religiosa, i ho diré jo al meu oncle, que havia sigut una antiga, i ho diré religiosa, i ens hi donen les hòsties per consagrar, i nosaltres menjàvem els retalls, no? Abans que tots els poders no ens poden la sagrada forma, doncs... durant 20 anys en aquest exercici d'unir la paraula i la música,
Sí, sí, sí. Al final, a vegades ho dius, no? Que és com la vida és un tros de fang. Llavors, amb aquest fang, tu li dones la forma de llibre o de música, no? Se'm sent prou? Ara millor, no? No estava encès, ostres. Estava amagat darrere el passadís, disculpeu. És que no, aquests micros de Madonna encara no els he utilitzat mai. L'Albert Pla sí que fa anys que va amb aquest micro, però ell és més modern que jo. Doncs em deies... Del tros de fang. Del tros de fang. El tros de fang, per modelar-lo amb música o amb la disciplina que siguis capaç de fer-hi el salt i d'intentar aprendre el seu llenguatge, la seva ortografia i la seva sintaxi, ja sigui com m'ha passat darrerament amb la fotografia o abans amb la música, o de fet jo era un aprenent d'actor a l'Institut del Teatre i he tastat mil ulletes, no? Vaig començar els estudis de periodisme a la Universitat Autònoma de Bellaterra. He hagut tastar tot, no? Però també a l'hora de crear la ficció. Les pròpies vivències són el fang a partir del qual tu després pots moldejar i exagerar i molts personatges. En aquest llibre he fet un joc important per mi, perquè també hi ha petits homenatges que no cal compartir, però són íntims, no? I he deixat alguns personatges amb el seu nom original i els altres els he deformat, però alguns dels més fantàstics i reals i impossibles dels personatges són ben vius i són en aquest món. Sí, es nota. Una de les coses que m'agrada molt d'aquest llibre és també que d'alguna manera persegueix l'invisible, no? Aquesta oda d'anar a abraçar l'invisible. I aquí hi ha un tros que ho dius, no? Per exemple, només era real allò invisible als ulls. Tota la resta era una distracció de la ment a través de l'addicció als sentits, a la il·lusió de vida. Per què és important per tu aquest invisible, aquesta subtilesa? Això dona per dues hores aquí de xerrada, eh? Sí. Hi ha un moment que hi ha un altre personatge, tenint en compte això, el tercer capítol, el boig, el personatge del campaner, que parla amb el protagonista, el Salvador Martí, i li comenta... està parlant de la realitat, no? I li diu, com va dir un Amuno, qui és més real? El Quixot o Cervantes, no? Aleshores, tots podem estar d'acord que el Quixot és més real, no? Forma part gairebé de l'estructura de la nostra construcció de la realitat i d'alguna manera fins i tot l'utilitzem per definir coses, no? I actituds. I aleshores, Cervantes, sabem que li faltava una mà, que va anar a una guerra, que va estar presoner, i el que va escriure, però que ens ha marcat i forma part d'això. I després, seguidament, comenta, no? Cadascun vivim dins la nostra ficció i la realitat és aquell acord comú, no? En el que tots decidim que allò és la realitat, no? Sí, fins i tot el campaner diu allibera't. Allibera't, no? Sí, salta, no? Li diu salta el Salta Martí, que de fet ja és el seu esperit natural, no? Aleshores, amb això em refereixo
relacionant-ho amb el que dius, aquest invisible, com el podem abraçar, com el podem acordar si cadascú de nosaltres viu la seva pròpia ficció, viu les coses de la seva manera o des del seu punt de vista, no? I aquí és on vaig, d'alguna forma, gairebé subtil, apareix l'art, apareix la literatura, apareix aquesta porta, no? Aquests poetes que l'acompanyen, que a més són poetes que han anat allà on ningú pot anar sense tornar, no? O sigui, en vida, i gairebé han anunciat el seu final, no? Pavese, Pasolini, Sílvia Plath, bueno, etc. Gerard de Nerval també citat, no? Aquest joc literari, per això deia l'altre dia també que havia començat pel final de la novel·la, perquè tothom ja sabés com acaba i poguéssim anar a la literatura. Clar que sí. I no estar pendents. No és tan important el què, exacte, no? Sinó que ja te'n vas al com, i tot el llibre és com un viatge. Comences sabent com acaba, i això és l'encant, no? Que vas fent un viatge per molts llocs diferents sabent on anirà a parar. No? Sí, no és tan important on anirà a parar, sinó com hi anirà a parar. I en aquest joc de l'invisible també jugo amb aquests mecanismes, no? D'alguna forma que li donen aquest aire fantàstic també en el llibre. Aquest personatge, el Salvador Martí, que es troba en un cul de sac emocional i vivencial, i de sobte busca la sortida, doncs, a part de la literatura i en aquest pseudònim seu que comparteixo a l'hora de presentar el llibre en el Premi Pere Ponsatí, a part el busca en els somnis, fins al moment en el que l'altre és el que està despert, no és el que està somiant, el que està en el somni és ell. No? Tot aquest joc i aquest traspàs a través de la simbologia del mirall i aquella cita a Lacan, no? Aquell moment en el que explica com el moment per al nen, el moment definitiu i fundacional també, en el que el nen reconeix que el reflex en el mirall és ell, no? I jugo amb el joc del somni lúcid i amb totes aquelles referències que introdueixo per donar sortida o perquè el Salvador, que està en aquest cul de sac, pugui seguir endavant. En aquest sentit és vital, molt vitalista el llibre, perquè intenta, o sigui, no s'atura mai ni davant de la mort, no? I què pot haver-hi més vitalista que això? Sí. I de fet, després podem parlar de la mort i del concepte que miro d'introduir, no? I en aquest invisible també faig una picada d'ull, no? A una sèrie de referències literàries i d'autors, des del Mestre i Margarita, del Bulgakov, no? Que ho he tingut present, sobretot en aquest atreviment d'anar a mostrar allò que en teoria és la nostra invenció, però fer-ho real, no? I fer-ho comú. O la història somiada de Schnitzler, o el Thomas Mann amb el doctor Faust, o la mort a Venècia. Hi ha tota una sèrie d'autors, no? Ple, sí, de referents. Sí, és ple. I per altres coses, utilitzo molt la literatura en aquest sentit. I fins i tot el mateix protagonista escriu els seus poemes, algun dels seus poemes en aquest llibre. Un premi. I sí, li donen un premi. I el pare del protagonista, un dels llegats i de les herències que li deixa són els seus diaris, no? Que són, penso, força definitius també per al seu procés. Faré servir fragments per parlar, per si també el van tastant. Hi ha un moment que diu: era més fàcil lluitar contra la meitat del món per la possessió de la veritat que no pas fer entendre que tota la vida té dues cares, la del dolor i la del plaer, la de la vida i de la mort, la de la llum i la de la foscor. És a dir, per una banda es mostra molt el dualisme, no?, en què vivim, que sempre se separa tot entre el bé i el mal, la realitat i el somni, el cap i el cor. No? Per una banda hi ha això, però per altra banda veus que és mentida, que tot és en tot, no? La vida és en la mort, la realitat és en el somni. L'altre dia feia una entrevista que deien, no?, que sentim també amb el cap. O sigui, que aquest dualisme, i acabes fent com una mena d'equilibri, no?, que tot és en tot. No, no, estem massa acostumats a separar una cosa amb l'altra, no? Sí, tendim a ordenar-ho tot, no? A ordenar fins i tot això, com sentim les coses, no? I el cor, i el cap, i
d'alguna manera, fins i tot els nostres rols a la vida, no? No hi ha desgràcia, faig broma, més gran que tenir èxit molt jove en un camp, perquè no podràs sortir d'allà, acabaràs seguint allò sempre, no? Atrapat, sí, en aquella realitat. No només ho veig amb mi, ho veig amb altres personatges, com, què sé, el Pau Riba, que a vegades ho considero el nostre Rimbaud, no? Amb 16, 17, 18 anys va fer aquella bogeria de dioptria, no? Tot allò, i d'alguna forma és la seva herència, malgrat faci mil coses, sempre és el seu cim, no? Aleshores, com compartimentem, com creem aquest ordre, fins i tot amb la nostra cultura cristiana, que tendeix a dividir les coses en aquella balança, no? Els bons, els dolents. Pesa una cosa o l'altra, no? I que ja aquí esmento també amb els egipcis i aquell origen de Sant Miquel i del pes de les ànimes, del judici més enllà de la mort, no? O sigui, i si ho introduïm, també que també aquí el context Walt Disneyà que hem viscut, no? I hollywoodià, on tot és molt clar i el dolent és molt dolent i saps a quin costat has d'anar sempre, però això no és la realitat, no? Com dèiem abans, la realitat és un acord comú. Sí. Aleshores, cada cop la nostra realitat, que evidentment s'està trencant i està evolucionant i estem en un canvi accelerat, ens trobem en un moment donat en el que els acords són molt difícils. Fins i tot, fixa't que els governs a vegades han de repetir les eleccions 3 vegades perquè no hi ha manera de, saps, o és un o és l'altre, no? Fins i tot les apostes més, com t'ho diria jo, més avantguardistes, no? O més valentes o més revolucionàries, també són exclusives. Hauria de sentir algun discurs de si no es compleix el 100% del nostre programa, no entrarem aquí. Quan tens una minoria, o sigui, aquest tipus de joc, no? de polaritzar. I un mateix on és, no? Tu creus que pots estar en aquest costat de la balança, però potser respecte a un altre estàs a l'altre. Sí. I en aquest moment, fins i tot en el que la polarització extrema les coses i els extrems alimenten l'altre extrem, també atrauen els que estan al centre per captar els seus extrems que se'ls hi en van. No? Bueno, ho porto aquest joc ara present per fer veure que està molt amb la nostra realitat. No? Però al final, jo he arribat a la conclusió vivencial i personal que es tracta de fer contrapès. No? Equilibri, no? Que si de sobte tot pesa molt d'un costat, tu has d'anar a l'altre costat per fer contrapès. Sense desmereixer la coherència, no? No es tracta de ser incoherent, es tracta de que no caigui tot d'un costat, sigui d'on sigui. Això crec que ens fa més humans, no? I per això segurament no m'agrada que m'alinin en blocs o no tinc carnet de res, no? Gairebé. Bueno, sí, de l'Orfeó Català. Però va ser un accident. Amb el perdó de l'Orfeó Català. I en el llibre ja és molt present aquesta mirada, no? Fins i tot entre la vida i la mort, no? Com si fossin coses separades, com l'altre dia comentàvem amb tu, no? Aquesta idea de cada dia ens morim, no? Cada dia tanquem els ulls, cada dia quan tanquem els ulls i intentem dormir, deixem de veure la realitat que diem realitat i entrem en aquell invisible, allà podem imaginar el que volem fins que dormim i és el nostre subconscient el que alimenta la nostra vida en aquells moments, no? Aleshores, la qualitat del teu son, com dorms i la profunditat i la pau amb la que dorms depèn molt sovint de la qualitat del teu dia. Si tu estàs d'acord amb allò que has fet i l'has viscut en plenitud, és més probable que descansis profundament. Clar, i això s'entén amb la vida també, no? I així és la vida, no? I l'Arcadi Oliveres ens ho està demostrant aquests dies, no? Com sembla que tu l'has pogut anar a veure. Sí, vaig entrevistar també. I que està morint, no? I li vaig preguntar, estava totalment tranquil i deia, moro perquè he tingut una vida satisfeta i plena, no? Per tant, me'n vaig tranquil. Però en aquest sentit, la mort és un tema molt interessant, no? Perquè sempre el pensem com una cosa definitiva, que només n'hi ha una. I en canvi, per exemple, amb l'Antònia Vicenç, quan també l'entrevistava, deia, no? Que el dia és ple de petites morts, una mica et decep i d'alguna manera tu l'enterres, no? I aquí també hi ha aquesta cosa, aquest concepte que la vida i la mort no és definitiva ni una, n'hi ha moltes.
i pots estar viu i sentir-te mort, pot haver algú que està mort i el sents molt viu, saps? Vull dir que tot està en el mateix pla. Sí, sí, i està volgudament abonat en aquest sentit, no? Com ho diria? És que ara, mentre deies això, m'ha vingut al cap que a França una expressió per definir l'orgasme, i fins i tot un tipus d'orgasme que és tan explosiu que et deixa quasi sense sentit, és la petita mort, no? Aleshores, ho podem trobar i aplicar amb aquests detalls, no? Per exemple, que té aquest, i de fet he utilitzat aquest concepte per un moment del llibre també, no? Aquest, sense fer spoiler, però sí que hi és present, o sigui, el Salvador Martí perd una de les seves vides d'aquesta manera, no? Però vull dir que podem trobar aquest exemple en moltes coses, fins i tot jo tinc entès que cada 7 anys gairebé renovem la majoria de les cèl·lules del nostre cos, no? No sé fins a quina edat, si després les hem d'aprofitar durant més temps, menys tot l'espai neuronal i tot això. Aleshores, som nous, malgrat vulguem seguir sent el que érem, no? Hi ha una cita de Chateaubriand, no sé si és el Palau de la Lluna de l'Auster o el Joc de les Il·lusions, ara no recordo, que diu que la tragèdia de l'home és de vegades no entendre que una vida conté moltes vides, no? Perquè t'aferres a una, no? Clar, i potser acabes vivint aquella que ja no existeix, que està morta, que és un record i només és el teu cap, no? Aleshores, bé, aquí també hi ha una certa reivindicació personal, no? De ser l'aprenent constant, no? De no deixar mai d'iniciar-te amb una nova vida, amb un nou aprenentatge, amb tenir l'oportunitat d'aixecar-te 20 vegades i de néixer 20 vegades, si cal, no? I tot el llibre, en certa forma, està impregnat d'això també. El Salvador Martí del final no és el mateix del començament. Fins i tot quan coneix a la Maria, fa un acord i decideix canviar una sèrie de coses i d'addiccions de la seva vida, no? Que ell tenia molt arrelat, fins i tot amb el concepte d'escriure, no? Hi ha un moment que ho explica i cita tot un munt d'escriptors, molts d'ells grans noms, que difícilment pots deslligar en la seva biografia de la seva relació amb l'alcohol o les drogues o amb certes substàncies. I després allibera aquesta idea que ell tenia enquistada. Vull dir que tots podem canviar-ho tot de nosaltres, si ens deixen, penso, no? Abans de donar peu a la Sílvia que torni a pujar, una cosa que et volia comentar, perquè ara m'hi has fet pensar, no? I l'altre dia a la roda de premsa també ho vaig pensar, que una de les escenes que hi ha en aquest llibre és que comença fent un autostop. I llavors tot d'una vaig pensar, ostres, aquest llibre acaba sent un viatge, perquè hi ha molts personatges, que tots tenen, hi ha molts que tenen una durada efímera, que potser n'hi ha alguns que duren 3 pàgines, i però que te l'acabes fent. Cada pàgina és una setmana. Sí, sí, però els agafes a carinyo també amb alguns, eh? O la Carmeta, que dura poquet, però aquesta... Però en el sentit aquest, no? que el llibre acaba sent un viatge com ho és també la vida, no? Que vas trobant persones diferents i que implica el viatge, sempre implica un moviment. I per tant, no? I el Saltamartí també és un, sí, sí. És un llibre que es mou molt, no és estàtic, no? Com un viatge. Sí, és un llibre de viatge, en el fons, cap a dintre, però també escenificat amb aquest seguit de localitzacions, no? Com la pròpia vida. I de vegades retrobes coses que... Jo comentava també, i avui que ha insistit l'Emili Rosales amb el concepte de storyteller, no? Em fa gràcia sentir aquest adjectiu, perquè no és el primer cop que me'l posen. L'ex de la meva companya, quan s'ho va deixar amb ell i va venir amb mi, li deia, aquest és un storyteller, es fa que et sedueix amb la paraula i només menteix, no? És tot ficció. I a vegades encara m'ho recorda. I potser tenia una mica de raó, no? No, faig broma. Però aleshores vas... O sigui... Tot el llibre s'aguanta sobre un personatge i van apareixent a vegades com espectres, no? O com visions, o com tu dius, personatges que duren molt poc, molt efímers, però a vegades molt arquetípics també, igual que els títols dels
diferents capítols, no? Que gairebé podríem composar una baralla personal d'un tarot personal, no? Amb absoluts, la mort, la bellesa, la pietat, l'abisme, l'altra vida, la primera mort, etc, no? I tots aquests personatges, no? Però aquest cul de sac, aquest estancament, em fa molta gràcia el lector, en aquest cas, del llibre. Així com el primer, semblava que hi havia una realitat molt objectiva i que tothom podia apreciar d'una manera o una altra, però cada cop que algú em ve a comentar, i que això no us faci no venir-me a comentar res, sé una mica com és aquella persona. Per això deia allò del mirall. Perquè sé el que es fixa i de sobte dic, i per què es fixa en això? I penso, quan hi ha tantes coses. O tu m'has parlat d'aquest personatge de la Carmeta i l'altre em parla de la selva, que surt tres pàgines realment en tot el llibre i el personatge que li ha quedat és aquella, no? I penso, uau, i sé més coses, i cada cop sé més coses. I en el fons és això, és un joc de miralls, no? És la vella metàfora amanida, repetida milions de vegades, de la vida és un viatge i els rius són la vida que va parar al mar, no? Perquè, com veus, el mar és la mort, també. O sigui, he utilitzat els arquetípics clàssics. Sabem, no podré fugir mai dels clàssics. I vaig tenir, he tingut la sort de trobar gent pel camí molt potent i amb la que he pogut estar al costat. He parlat del meu oncle, però recordo molt persones que potser han passat poca estona, també. Potser va ser un any i mig o dos. Com el Josep Maria Carandell, que vaig tenir de professor a l'Institut del Teatre i ens donava dramatúrgia. I em va obrir un univers, també. I recordo que ens va ensenyar, vam decidir en aquell curs en el qual hi havia gent com l'Esté de Teatre, totes formaven part d'aquell curs, Ariadna Gil, el Jordi Mollà, un curs molt curiós. O sigui, he pogut estar acompanyat de gent que m'ha pogut ensenyar moltes coses. I vam proposar-li, vam decidir que ens explicaria tota la història del teatre des d'un tema, des del punt de vista de l'amor, no? Des del teatre grec, passant fins ara, no? Passant per Romeu i Julieta, per Shakespeare, passant per tots els conceptes d'amor medieval, etc, etc. I segurament en el primer llibre hi ha molt d'ell, saps? Tot aquest repassar o posar l'amor en aquest tema central i observar-lo des de tantes cantonades. O sigui que em ressonen constantment els meus mestres. Sí. Sílvia? Anem a tastar una mica més aquest llibre. Sí, era dur, però vull dir que no dur, vull dir que el que li agradava és que tothom estigués allà per passió. No, i m'ha agradat això que has explicat, justament perquè jo recordo perfectament que una vegada, bueno, hi havia un alumne, jo vaig estudiar molt poc temps després de que tu hi passessis per l'institut. Carai, però si tu ets molt jove. Passa que jo no m'he deixat els cabells al natural com tu. Però me recordo que una de les alumnes va dir un dia, perquè el Josep Maria explicava en relació a això que dèieu del llibre, no? Dels detalls, del anar fent, i això que he llegit el primer fragment, que diu l'èxit és l'objectiu, no, és anar fent, no? El que vas trobant. Doncs ell ens explicava unes batalletes de la seva vida, de totes les seves experiències vitals, que eren brutals. Sí. I era un viatge, allò. I recordo que una de les alumnes va dir un dia, jo no he pagat perquè aquest senyor m'expliqui batalletes. Jo vinc aquí perquè m'ensenyin literatura dramàtica. I si hem de fer això, ja podem plegar. I jo vaig dir, hòstia, era el millor que passava a l'Institut del Teatre. Exactament, sí, més, sí, sí. Després de tota la polèmica, he de dir que allò era un oasi, sí. Estar a la classe del Josep Maria. I justament he pensat, mira, el Gerard pensa com jo, que allò, sí, era meravellós. Allò era meravellós. Exacte. A més, tenia la sort que aquell moment estava vivint a Mallorca, Enric Granados, i ell vivia a la plaça Letamendi. Aleshores, sí, passàvem l'autobús junts de vegades i seguíem la conversa. I un parell de cops m'havia pujat a casa seva i tenia una biblioteca impressionant. I era com els seus peus, no? I tot el seu coneixement de la literatura centreeuropea i alemanya, no? Era... Quina sort hem tingut, eh? I tant, molta. Afortunats. Vaig llegir aquest segon fragment que ha triat el Gerard, que diu: es va aixecar
i va recollir el sac de terra. Estava baldat, però volia comprovar que tot era al seu lloc, de manera que va agafar la clau i va obrir el cadenat. Va treure del sac la roba militar, que era al capdamunt, i després va començar a buidar el sac de llibres. Moltes de les caixes que hi havia arreu n'eren plenes. Va treure l'estranger de camí i va pensar: tant de bo hagués mort la mare i no el pare. També les cròniques del 1944 al 1958 del mateix autor, que tot i els anys passats seguien i seguirien parlant sempre del present. Després van aparèixer El mestre i Margarida, de Bulgakov, un dels seus llibres de capçalera juntament amb Les flors del mal, de Baudelaire, que l'ajudava a entendre el pare, la mort com a última salvació del sofriment i el vici com a cura davant del tedi. I encara va treure un petit llibret, Història somiada, d'Arthur Schindler. Tots tres mostraven la fina línia que ens separa de la foscor i el caos, va pensar el Salvador, en veure'ls junts en aquell lloc improvisat. Les persones que llegeixen són les persones que somien, deia Picasso. Després de fer el ple, va seguir traient més i més llibres. Viatjar amb ells el feia sentir més complet i segur. Algun dia arribaria portant aquell sac els llibres precisos per explicar-se. No li caldria dir res. Qualsevol que llegís aquells llibres podria saber-ho tot d'ell i del seu univers. Com ho fas, perquè de sobte m'hagués seguit escoltant-te i ara tot el penso, llibre. Ara hem de seguir parlant, que llegeixi. Gràcies, Sílvia. En aquest sentit, el Salvador, que cap nom és gratuït tampoc de personatge, no? El salva també el que és la literatura, no? I la poesia. I a més, està aquest llibre és tot ple de referents, de... Bueno, és tot un univers que has posat aquí dins. Sí, la veritat és que n'he descartat moltíssims. Aquest llibre ha sigut també, com diria jo, ha sigut... L'he escrit com a mínim 3 vegades. Sí? Sí. I en alguns han desaparegut coses i, bueno, com aquell procés de destil·lació, no? Al final és el que comentava... No sé si avui, perquè ja amb això de les entrevistes, no saps si ho has dit avui o ahir, però la realitat, en la seva màxima expressió, segurament, és la poesia, no? On no hi sobra res, res no és sobrer, ja les paraules és l'artefacte, o sigui, és com aquella síntesi amb la qual pots explicar lo invisible, que dèiem abans, no? I aleshores el joc és pretesament aquest, i aleshores jo hi ha hagut algun moment que he pensat, i no ho he dit ni a l'editora ni a l'editorial, però que sento que aquest llibre pot tenir una futura edició, saps? Mm-hmm. O podria ampliar, o sigui... He fet desaparèixer capítols, sí, ho sé, és una cosa estranya, però sento que no l'he acabat, o sigui que podria anar més enllà, no? Saps? No, veig, en l'anterior llibre, un dels fills conductors era Walt Whitman, no? Amb el Fulles d'herba, que va fer moltes edicions diferents, i ho va anar ampliant, i al llarg de la seva vida es va acabar sent el que és, no? Però pel camí era molt menys. Es va anar enriquint i va anar sumant, no? I aquest llibre em donaria el joc perfectament, no? Però no cauré en allò de crear un univers a partir d'un llibre i començar a fer parts. I... No va d'això, eh? Potser d'aquí anys, no? I moltes referències, moltes... Tenia centenars de cites per posar, saps? I tot i això pensava, però no m'estan dient res, no? Una més. No, i això... Saps? Ho agraeixo i ho he de dir amb
jo necessito sentir-me lliure on estic, no? Més enllà dels clubs, les etiquetes i el que ocupen en l'imaginari de la gent, no? I si estic en un lloc on confio en la persona, l'altre dia parlàvem del que havia de ser un editor, no? Jo et deia, ha de ser algú que cregui més en tu que tu mateix, no? Saps? I aquesta és la sensació que jo tinc, on estic, no? I ho he d'agrair. Aleshores, això t'empenya endavant i et farà més enllà del que tu mateix pots arribar a pensar del que ets capaç, no? I bé, en aquest sentit treballo amb absoluta llibertat, no? No hi ha ningú que em coarti, em sento ple. I tot i així, de vegades penso, m'estic passant, no? En el sentit de tenia... Clar, no pots fer cada introducció a una part amb 6 pàgines de cites, no? Per exemple, aleshores, com resumir-la en una sola pàgina i com trobar ajustada. I hores d'ara, un cop acabat el llibre, encara en trobo de noves que dic encara haguessin sigut més precises, no? Però bé, tot és possible, vull dir que, com dèiem, la realitat és un acord comú. Per tant, si al cap del temps, un dia, fem l'ampliació de l'home que va viure 2 vegades i el fem viure 3 vegades, serà la nova proposta. Sí. Una de les altres coses que m'agrada molt d'aquest llibre és la màgia. Que al final la màgia és una altra vegada el no controlar. Quan algú fa màgia no hi ha un control, no? I, per exemple, hi ha una escena que a mi m'encanta, no? Que és una dona, no direm qui, apareix del no-res, no? I em feia pensar, ostres, les persones que apareixen en el moment que més ho vols a la vida, no? És a dir, que a la vida també hi ha aquesta màgia. O sigui, com ho veus tu, el tema aquest que també et diuen realisme màgic, tu com... La vida està plena d'aquesta màgia. Per sort. Passa que no la veiem moltes vegades. Perquè és invisible una altra vegada. O perquè estem enfocant d'una altra manera, no? Aleshores, tenim el focus en un lloc i no veiem el màgic que ens està passant al costat, no? En aquest sentit, ara me'n vaig una mica d'estudi, però és un projecte nou que estic treballant ja fa uns anys, que també tenim emparaulat amb el grup, i que a vegades penso, entre novel·la i novel·la no acabarà sortint mai, no? Que és un llibre biogràfic que em van proposar fa uns anys, quan ja n'havia fet 50 i m'havia proposat que ja podia començar a escriure, i vaig acceptar. Però en aquest moment l'editorial concreta va tancar i el llibre va quedar a l'aire, però crec que l'hem recollit a la possibilitat de treure'l més endavant. I és un llibre que jo hi tinc molta il·lusió, i alguns de les llavors del que hi ha aquí els faig servir allà, no? Al principi vaig pensar, la meva autobiografia, aquí, saps què vull dir? No sé, prefereixo fer un llibre de ficció. Però finalment se'm va acudir una manera d'explicar-me a través dels objectes, d'una tria d'objectes viscuts, cada capítol és un objecte, i explicant-lo amb ell m'explico a mi, no? I em vaig adonar de la màgia que hi ha a la meva vida, no? Sí, de ben petit ja. Per exemple, el capítol que dedico en aquest llibre a la meva àvia és la marca concreta, que ara no recordo exactament, del televisió en blanc i negre que van comprar a casa quan jo vaig néixer. Philips, no sé quantos, no? I escrivint aquell capítol em vaig adonar de... Per exemple, és pur realisme màgic aquest llibre. Al final d'aquella televisió en blanc i negre, amb 2 canals, que estava acotada a uns horaris, no? I en la qual vaig veure coses que em van impactar, com El clavo, no? De Història esperant a dormir, em sembla que era del... etcètera, etcètera. Aquella mateixa televisió va ser on vaig veure l'enterrament de la meva àvia. La meva àvia sempre havia dit que era una dona de camp d'un poble de la Ribera de Navarra, no? L'abuela Aurelia. Cuando yo me muera vendrán obispos, ministros y todos a mi entierro. Però si és una dona de camp, que no, saps? Amb prou feina sabia llegir. I vaig veure el seu enterrament a televisió amb 2 ministres, bisbes, arcabisbes... O sigui, tot allò va succeir, i el meu pare allà, amb la família, tots en blanc i negre, que semblaven morts també, però estaven vius. O sigui, la vida és... A mi m'agradaria viure 500 anys per poder fer tot el que vull fer. L'altre dia el Pau Riba deia que
que seria una tortura, no sé, li preguntava, em sembla que parlava del tema, viure eternament. Però jo firmaria, eh? Sí. Sí, perquè ara mateix ja he de triar entre tots els projectes que m'agradaria fer, calculo, per generació, quan va morir el David Bowie, amb 69, vaig pensar, ostres, només em queda, no? Perquè ell també fumava molt i ha fumat molt, i el tipus de vida, bueno, potser la seva era més intensa, no ho sé. Però ja estava fent càlculs de quant temps tinc per quants projectes, 2 llibres per any, potser només em podré fer 10, que allò descarto, perquè si no, saps? I així som, no? Però amb ganes i amb valor, eh? Clar que sí. Però... Si tries més, no? Sí. O ja vas al gra de les coses. Sí, ara que estem... Estem d'alguna forma també convivint, perquè amb la Gemma hi ha unes certes proximitats darrerament, no, i no penseu... Algú ja ens ha dit, sou parella? No. Només compartim alguns espais. I gent que està en un pla de la realitat molt allunyat al nostre i que ja estan treballant amb la còpia de les nostres neurones i de la nostra consciència, del nostre cervell, de forma virtual, perquè allò puguis aplicar-ho en un futur i puguis viure sempre, fins i tot a través d'una màquina, d'un aparell cibernètic, no? En el qual podràs aplicar la teva consciència. O sigui, estem en un moment molt bèstia. El llibre no va en aquest punt, no he arribat encara a la ciència-ficció, eh? Però tot això està passant, i de vegades està passant sense que ho sapiguem, i està passant ara cap on estem anant, no? Recordo ja fa molts anys de parlar amb el Dar.7, no? I estàvem parlant d'altres temes i de l'evolució, i també he parlat amb altres científics, i bé, la nostra evolució passa per fondre'ns amb la màquina. I això vindrà per al tema sanitari, les pròpies pròtesis, que aviat seran millors que les nostres originals, no? I podran potenciar fins i tot l'efectivitat, la seva efectivitat. Però clar, jo els hi deia, però això no serà per tothom, com el dia que la meva mare em va trucar i em va dir, estic sentint per ràdio que anirem a viure a Marte, no? Que estan buscant allà. Dic, bueno, aniran a viure alguns. Dic, a vostè sí, no crec que la truquin per anar a Marte, no? Aniran a viure els que... I en aquest sentit també tindran accés a això a alguns, cosa que potser provocarà una raça, no sé, o un estament superior en aquest sentit, no? Bueno, però ara ja estic volant, perdoneu. Perdoneu, eh? Si ja és el 6è llibre. Dels personatges que hi ha aquí, també són molt peculiars, perquè n'hi ha molts que viuen una mica com al marge, no? Sí, molt. I fins i tot el Duque, quan hi entreu, que el veureu després, el veureu per tot arreu, que és un que va amb un gep, tot, no? Són personatges una mica que es veia com al marge de tot. I jo volia preguntar per què et fixes en això o per què t'agrada aquest tipus de personatge més estrany, d'alguna manera. Sí, perquè m'he sentit estrany moltes vegades, no? I de petit m'he sentit una mica friqui, en aquest sentit, una mica monstre, no? Bueno, també a la fase de tartamudeig, bueno, no sé, he perdut tota una sèrie de coses i introversions i comparteixo amb el Salvador Martí que de petit el món no m'agradava gens. O sigui, això que de la vergonya que sent... També suposo que el context, el meu pare era policia, era gris, i jo passava molt temps allà al quartel amb ell, però em portava per... La meva mare estava fregant escales i despatxos i cases per tirar endavant. Aleshores, tot aquell món per mi era... Jo no hagués triat si hagués pogut, allò de dir la Terra, un altre planeta, m'hagués anat un altre, encara que fossin ameves, no? Hauria preferit ser una ameba... Saps el que sentia? Realment em sentia molt... Però era la meva percepció. La meva germana té un record d'una infància feliç, vam viure a la mateixa casa i de vegades diem, sembla que sigueu de dos mons absolutament diferents. Va ser el que dius abans, que descobreu la realitat. La meva percepció de tot allò era absoluta, em bloquejava i em produïa. Aleshores... Potser per això sempre tampoc era el fill esportista, no era el fill, saps, especialment brillant als estudis, jo vivia el meu món. Aleshores crec que això em va apropar fins i tot quan vaig començar, bueno, d'alguna forma, a viure més al carrer, apropar-me amb tot allò que no encaixava, no? Fins i tot he acabat vivint en un lloc, que és Eivissa, que crec que hi va la gent que no encaixa enlloc, no?
sigui, és, hi ha un cert desencaix constant, no? Recordo també molt sovint, i algunes, la majoria dels personatges que són aquí han existit i han viscut, alguns encara hi són. Jo crec que molts es reconeixeran fins i tot, no? I algun li ha conservat el nom fins i tot, no? Però aquesta voluntat de mostrar la perifèria, no? De la vida i de l'entorn social, del fet social, de l'existència, és volguda. Jo recordo al principi de la banda, per exemple, de moure'ns entre una sèrie de llocs per Girona i, curiosament, a Salt, al psiquiàtric de Salt, durant unes hores al dia donaven permís als ingressats, no? Que alguns els coneixíem, per tot el tema generacional de les drogues, com va passar als finals dels 70, començaments dels 80, i altres no, i els vam acabar coneixent, perquè allà on anàvem, la nostra petita colla, es sentien, era el lloc de la ciutat on es sentien més acollits, sentien, saps, no menys preats, sinó tractats d'igual a igual. Potser per això la primera lletra que vaig fer per al Sopa era el boig de la ciutat. Sóc el boig, tu ets el boig, ell és el boig. Algú m'haurà de substituir d'ara endavant. I amb la música veig que hi ha llavors que continuen, saps? Amb aquest llibre que parla del salt, el buit, o sigui, d'aquest travessar aquests espais obviats i no transitats, no? Sí, perquè això de la idea del buit m'agrada molt, no? Perquè és saltar el buit, travessar el buit i fins i tot sentir-te buit, no? Crec que va ser el 2003-2004, quan vaig començar a fer cançons en solitari, crec que en el segon disc vaig fer una cançó que es diu Caic, que la tornada diu: l'impuls d'un instant dibuixa el meu salt, travessa els espais en blanc. Està aquí. Per això dic que a vegades fa 30 anys que estic escrivint el llibre, no? I l'estic buscant, l'estic burxant, i l'he trobat ara. Però aquest concepte, això que sobre el qual vas orbitant, fa molt temps. Sí, i jo pensava si a l'hora d'escriure-ho també has hagut tu de saltar un buit o travessar un buit o sentir-te buit a l'hora d'entrar. Tu en algun moment m'has vist... abatut. Sí, és que no, perquè no penseu coses estranyes. D'alguna forma, amb aquest context de pandèmia i aquest 2020 i el confinament, bueno, jo vaig haver de... va ser devastador. Nosaltres, en el cas del Sopa, portàvem 2 anys treballant en un projecte, invertint, volíem... I el primer dia que començàvem la gira era el 14 de març, si no us he de dir res més, és el dia que es va declarar l'estat d'alarma, i tot, hi ha altres companys, molts, però gent com els Charango, que tenien 100.000 entrades venudes, que feien la seva gira de comiat, d'una forma molt especial, amb carpa de circ, amb estada a diferents llocs, tot va saltar pels aires, no? I de sobte jo vaig haver de deixar el pis en el que estava aquí a Barcelona, amb un altre company, i bueno, aquests fets màgics de la vida, no? Bueno, ara estem en una casa, estic en una casa des de fa ja uns mesos, amb 17 habitacions, amb un tros de bosc, bueno, una cosa, que és una casa que estava a punt de vendre's i va fallar la venda, i d'alguna forma estem fent de masovers mantenint-la, no? I la gent es va unir a la tribu, ja som uns quants, ja s'han escrit 3 llibres en aquesta casa en l'últim any, i s'hi han fet 6 discos, potser. Hi ha diversos músics i cada cop som més, no? Ara avui, ahir va venir algú que també volia escriure una novel·la i per si podia estar uns mesos, i un altre que vindrà divendres també, i no sé què passarà, però és una cosa que està sorgint per ella mateixa, no? I és clar, de vegades diem que és un monestir i tots estem com amb cel·les, no? Perquè això anteriorment era una clínica de desintoxicació. Aleshores, cada habitació té el seu propi bany, d'alguna forma està tot compartimentat molt sanitàriament, i a vegades passen hores o dies que no ens veiem, que després a la seva cel·la, treballant, burxant. I surts perquè vegin que estic viva. I a vegades em veia sortir, es preocupaven tots, em deien, què et passa? I estava escrivint, i me n'anava tan endins que sí, semblava un mort vivent, no? Una cara de cadàver absolut. Això et dic que t'has... aquesta cosa de miner... Per això m'ho preguntes, perquè ho veies, i realment era un buidatge.
jo crec que per transmetre certes coses, bueno, o les has d'haver viscut o les has de experimentar en certa forma, o les pots inventar també. Hi havia alguns escriptors de llibres de viatges al segle XVIII que escrivien sobre la geografia de tot el globus sense sortir mai del seu despatx també. Però hi ha una veritat que no la pots trobar, no pots trobar la frase definitiva sense haver-la tastat, penso, no? I sí, hi va haver un gran drenatge en aquest llibre. Per anar acabant, perquè em sembla que hi ha, no? Sí, jo crec que sí. Mira, jo volia preguntar una cosa. Jo quan vaig veure aquest llibre, encara no me l'havia llegit, no? Que em vaig fixar en el títol, l'home que va viure dues vegades, i el primer que em va passar pel cap és que, clar, per poder viure dues vegades t'has de matar, no? És a dir, estem acostumats que el Gerard Quintana sigui només un, el músic i punt. I per tant, jo no sé si tu t'has hagut, diguéssim, com de matar per poder ser un altre i no estar com allà asfixiat dins del que la gent veu en tu, no? Jo crec que no només jo, no? Qualsevol que pretengui sobreviure o seguir vivint, no? D'alguna manera, d'acord amb l'evolució que suposa viure, no? Sí, jo ho he fet públicament alguna vegada, també. Sí, sí. Penso que sí. Més d'una vegada m'han dit, després d'això, noi, no crec que puguis aixecar cap, no? Però, bueno, si un és tossut i treu banya, sembla que pot tirar endavant. Però sí, m'he sentit, fins i tot més que matar-te tu mateix, també m'he sentit crucificat en algun moment. Per això dic lo del contrapès i els extrems, perquè a mi m'han aixecat per, o sigui, des dels dos extrems moltes vegades, no? Des d'aquella actitud més purista, no? Dels purs, no? Jo no he sigut mai purs, sempre dic que sóc un mil leches, que diuen, no? Com aquells gossos petaners, no? I estic orgullosíssim d'això. I estic, per exemple, feliç que el llibre surti ara en català i la setmana que ve en castellà, i tant de bo, m'entens? Les llengües són riquesa, no? No em puc sentir, en aquest sentit, encotillat per la puresa, no? Acabaries asfixiat. Sí, i m'he sentit fustigat per l'altra puresa, vull dir que, m'entens? Aleshores, un escriptor que durant tota la seva vida ha tingut un caràcter molt revolucionari i ve d'un passat sindicalista i va viure la transició, que també fa gràcia veure, no? I com som incapaços d'entendre'ns de vegades, no? I ho mirem tot des de la realitat i des del nostre present, però hi ha generacions que han fet la seva revolució i es costa renunciar a aquella revolució, no? O sigui, que pot passar amb el tema de la transició i el 78, per exemple, i amb artistes o cantants, els que quan ho he vist he sortit a defensar, perquè em sap greu que els acusin del que no són, de feixistes, i al final el que ells estan fent és defensar la seva revolució, no? Potser oblidant a vegades que cada generació ha de fer la seva, però algú que ha cantat per a la llibertat no pot ser un faig, m'entens què vull dir? O sigui, està defensant un model i una vivència, i ho has d'entendre. I aquesta capacitat d'entendre'ns i posar-nos a la pell dels altres, que és el que ens ajuda als llibres, no? A viure amb la mirada d'un altre i a través d'un altre personatge i empatitzar amb ell i entendre-ho tot, em sembla que és lo fascinant, no? I aquest escriptor em deia, que em va sorprendre, no? Perquè ell era un revolucionari, em deia fa pocs mesos, la revolució del present és la tirania, és la llavor de la propera tirania, no? Pensava, hòstia, així no fotrem mai un pas, no? És com, bueno, doncs arrisquem-s'hi, però ho has d'intentar, no? I per això deia al final lo del contrapès, però jo crec que es tracta de fer contrapès, es tracta de que no guanyi ningú, no? Que guanyem tots, a la mida de lo possible. És un bon final. Sí. Ara només falta el ximpum de la Sílvia, que està enviant un missatge al seu estimat. Sí, endavant. Molt interessant, això, eh?
Ja he vist que prenies notes amb el mòbil. Jo encara haig d'aprendre moltes coses de tu, Gerard. I jo de tu. Jo no t'estimo, va pensar el Salvador. Ni tampoc t'ho diu. Ni tan sols et somio. No hi ha res que puguis dir per encendre el meu cor ni despertar la meva compassió. Uns arriben cansats al seu destí amb mandra i sorpresa i altres fa temps que han escrit el seu final i el duen après. Com més aviat marxem, més vius ens recordaran. El final és sempre el mateix per tots, però el record és el que ens fa diferents. Va tancar els ulls mentre caminava per la teranyina de carrerons amb els balcons i les finestres plens de roba estesa, lluny d'aquell univers de banderes sense nom i sense cos. Quan la realitat no et pot donar res, ni tan sols respostes, és el moment de saltar a l'altre costat, a la invisible certesa, com aquells personatges del carrer, poetes, guerrers i enamorats. Caminava a poc a poc sentint el sol intermitent penetrant les altes ombres de les estretes escletxes cisellades en mapes mal dibuixats que constituïen el barri. En els seus ulls clucs va veure la Maria, l'Alba i l'Àngel dins del vaixell sota el sol. La mar era tranquil·la i hi havia un cistell de peix, algun encara viu en els seus darrers espasmes. A la coberta. Les canyes estaven llançades i el vent era suau i tebi. El Salvador contemplava l'escena, agraït per tanta bellesa i sentint que la vida era només un obstacle. Merci. Podem quedar amb aquesta idea que almenys a mi aquest llibre és molt vitalista, no? I a mi m'empeny com tirar endavant i a néixer tantes vegades com calgui, no? Sí. Aquesta bellesa i amb aquesta màgia. I com ho diu la Sílvia? Sí, encara és... De tota manera, aquí quan diu això encara queda el llibre, eh? Sí, sí. Jo dic la cosa encara... Doncs ara podeu aprofitar. Moltes gràcies per ser aquí avui i... a la vostra disposició. Merci. Ara, no marxeu sense que firmi el llibre, que ara posarà assignar tots els llibres.